Iep, pixorros! Avui vaig ensenyar-vos a cuinar una mentira. La beguda perfecta pa boles, moros i cristians. Això sí, antes es llevareu les mans perquè sou uns cochinos i segur que s'ho passat el dia fusant-vos la pel·lila. Lo primer que anem a fer és expulsar-se les mans, que encara les tenim xorrant del grifo. El primer ingredient en la nostra superrecepta són 2 ous ben gordos, com els del govern. Anem a trencar-los i a batre'ls. I estareu pensant, què collons fan 2 ous en una recepta de mentira? Pues mira, són per fer-se un bocadillo tortilla pa sopar, que si comencem a pegar-li al drink i la panxa buida, després no n'hi ha Cristo que ens aguante el pet i ens toca anar-se'n a casa a gata meu. Ara, en un got de tubo con Déu mana, anem a posar-li agualimón casero, que de cap manera, hem comprat antes en una geladeria. Com no podia ser d'altra manera, la mentira no està feta fins que no li posem el cafè licor que més ens agrada. I per a finiquitar tot, anem a amenitzar-ho tot en un sensual moviment de palleta, mira que trossa. I ja ho tenim, a pimplar. Hi ha gent que vos dirà que la mentira es fa amb agualimón moreno. Vosaltres ni cas, Sí, home, això faltava, ni que siguérem de Cosentaina, toca't els ous,